El primer poema que obre el llibre. Per la finestra arriba l'acre olor del rostoll que ara cremen, com es cremen records que no volem o els llençols de l'amor que s'ha assecat entre ferides. Quan t'hi acostes pots veure el fum pudent que puja de les tanques, com es contempla el rastre dels incendis als cementers del cor. Ja se l'obren els vidres, escampat amb un finíssim tel per una tramuntana desfermada en la fúria dels déus. Es dibuixa el paisatge en claroscurs de l'illa que hem viscut amb l'abraçada d'un amant després, enmig de les ventades i els embats, i la tristesa lenta que tan sovint ens ha marcat la pell dels espais desolats. Però en percebre-hi tot el temps hostil que ha de secar els teus camps, mantens viva la força d'aquell anhel primer, gelós de l'or que encara et queda entre el rostoll dels dies. Quan un home
memòria. Se valia amb vela foc. És un sentiment, un joc i mos mena a la glòria. I et cert menor que no és lo que era ni és lo que ja serà. I els torrents poden cremar. Solien acostumar. Però una cosa vull pensar, i que s'aigua de la primavera segur que ho farà brotar. Jo era tat. És allò que voldré transmetre, la força d'aquest dialecte d'un menorquí cultivat. Joc i desglosat. Allà on visc i me sent feliç, ara jo no pas de llis, i sa sensació és molt forta. Aquest amor per Menorca serà l'herència pels meus fills. Sempre qualsevol forat. Això és la molla i estira. Me deixa més relaxat.